quedaràs impactat. Hem canviat la vida per l'or. Avui en dia, per extreure l'or de la concentració de mineral, s'utilitza el mètode de cianidació. Cada any es consumeixen 182 tones de cianur de potassi per a la mineria d'or. El cianur de potassi és el verí molt fort. Quan entra a dins, el cos humà perd la capacitat d'absorbir oxigen de la sang i mor. La dosi letal d'aquest verí per a una persona és de la mida d'un gra d'arròs, però malgrat el perill obvi, el cianur de potassi s'aboca al medi ambient. Per a aquest delicte es pot simplement comprar un permís o llicència. En una societat consumista, tot es justifica amb els diners. I què sobre la vida? Això és un format de cruelitat i absurd. Necessitem urgentment un nou format de societat. Necessitem una societat que valori la vida de totes les persones. Defensem la vida. Construïm una societat creativa. No callis. Actua. Uneix-te el 7 de maig de l'any 2022 al Fòrum Internacional en línia Crisi Global. Som persones, volem viure. La societat creativa és la nostra única oportunitat. Comparteix aquesta informació amb tothom.